La paràlisi política de Fabra ens està costant molt cara als valencians i valencianes. Els trens de Rodalies, després de molts anys de promeses electorals, segueixen sense plegar a Vinaròs. Tenim el nord del País Valencià aïllat, sense trens i amb una autopista caríssima. Les promeses electorals són paper mullat i Fabra sembla un i no, demostrant la seva feblesa quan no és capaç que el govern espanyol invertisca en una infraestructura tan necessària per al poble, com és el tren de Rodalies fins al nord del País Valencià.